Les escoles de Manlleu a Osona aquest any han decidit fer entendre als seus alumnes la importància que té que es cordin el cinturó de seguretat infantil quan vagin en cotxe. Aquest ha estat l'element que més han treballat en el curs de formació viària que els ha fet la policia local. L'objectiu principal és fer entendre als més petits que ells també poden col·laborar a reduir el risc a la carretera. Aquest any, els alumnes de 5è de primària de les escoles de Manlleu han estat aprenent educació viària amb la policia local. El curset varia de contingut cada any i es prioritza un dels temes en funció de la tipologia de la majoria dels accidents. Aquest any s'ha centrat en la importància del cinturó de seguretat infantil. Hem volgut incloure no només el tema de sistema de retenció infantil, també hem aprofitat perquè els nens coneguin com funciona el radar, com funciona l'etilòmetre, quin material portem als cotxes patrulla. A més, el curset ha servit perquè els nens i les nenes es familiaritzin amb la policia local i aprenguin les normes de circulació viària bàsiques. Estem aprenent que els cotxes no poden circular més de 50 quilòmetres. Llavors el radar el que farà serà que circuli a més de 62, li farà una foto i li farà una multa. La cloenda ha estat una gran festa a l'aire lliure on els alumnes han pogut veure coses més curioses de la policia, com el vestuari o el procediment per posar una multa.